Bon dia a tothom i benvinguts al concert de Nadal de l'escola d'aquest curs 2021-2022. Ens fa molta il·lusió comptar amb la vostra presència i per gaudir al màxim de l'actuació us volem demanar silenci durant tot el concert. Un cop més ens trobem junts a l'escola, aquest cop per celebrar una de les festes més esperades per tots nosaltres, el Nadal. Sí, com ens agrada el Nadal. Són dates on tothom intenta ser millor, on ens reunim amb els amics, la família, mengem dolços i torrons i mantenim viva les tradicions. És clar que sí, i des de l'escola ens volem unir a totes aquestes celebracions amb un llenguatge més universal, la música. Doncs vinga, no esperem ni un segon més i donem pas a les actuacions dels nostres companys i companyes que ja estan nerviosos per començar. Avui veurem els nens i les nenes de primer que ens cantaran una cançó que ens donarà la benvinguda a l'hivern. Us heu de posar el barret per no tenir fred. Endavant, primer!
Molt bé, petits, sembleu uns professionals. Ui, sembla que escolto el so d'unes campanetes. Pot ser, perquè ara aquests nens i nenes ens cantaran una bonica melodia en anglès que es titula We Wish You a Merry Christmas. Aquesta ens desitja que tinguem tots un bon Nadal i un bon any nou. Esteu atents, que ho fan molt bé. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i per haver-ho fet tan bé. Bones festes a tothom! I feliç any 2022! Escorial amb una birra freda a la mà i amb ganes de caminar i tant de bo que em recullis aquest matí i prometis que tens tot el dia per a mi. Tant de bo que tu fossis com jo i veiessis la vida més dolça i menys podrida. Tant de bo que jo fos més com tu i conegués la vida de prop, perquè portes anys escrivint-li cançons. Papara, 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 papa, papara, papara. Canta, que la vida ho demana, la veritat no és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Canta, que la vida ho demana, la veritat no és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi.
De veritat que l'institut no veu que estem cantant Nadala? L'institut no veu que estem Trec el cap per la finestra del vagó. Veig algú que espera a l'estació amb un paper del meu nom. Puja un cotxe que té més anys que jo. A la ràdio sona la cançó Take Me Home, Country Road. Els queda lliure una habitació al costat del menjador. A mitjanit de sobte sento un crit i algú que riu em fa sortir del llit. T'esperem, diu, al segon pis. I ara, 20 anys després, recordo aquell moment i ens veig a tots també. Tornaria a agafar el tren, tornaria a aquell hotel per trobar-te entre la gent. I el cor em diu... Què ha passat? No, alguna cosa. Ara ja he perdut sense voler, ho sento. Tant de bo. Un altre cop no. ¿Para qué sirve todo esto? Tío, si no le echan a mi pelón, no le la cabeza. Aquesta cançó és per ell. Per ells. Marxat de casa. No ha acceptat la rendició. El Xavi està aquí de dir. Un home amb braços del seu àngel. Estàs aquí de DJ. Hombre, y tanto que pesa. Algú que ja Pero escolta, y aquí, una taula aquí de soccer y Oh, 3 ordenadores. una cámara, el dominador, el móvil, esa cosa. Això què? Va, això què? Manos libres. Eh? Un pen. No, Ah, es Un disco duro. no, un cargador portátil. no, Está cargando, tienes un no. cargador. Això fa que la càmera Es una vermedi. Això, mira, això ho utilitzen molts gamers per jugar amb la Play, ho connecten aquí i poden emetre quan ho tenen. Ah, no es el mateix amb la Nintendo. mentre el món es mou dins dels teus ulls. Seguirem lluitant, ensorrarem els murs. Aquí están todas las canciones.
Xavi, és aquesta? Un home que ara ja és del món. Xavi. No, aquí està fora. Ah, vale, per això dones més carinyo, tio. Gràcies. Uau, hi ha moments? És que no puc. Què te passa? Compta amb mi a l'últim sospir de la nit Sí, mira, ara mateix està més i en el primer alè d'enviar els teus llavis quan badallis. Compta amb mi. Compta amb mi quan succeïn els dies i si la boira entela els vidres dels teus somnis quan no els trobis.